Posa't ben còmode, tanca els ulls i sent tot el teu cos a l'espai. Observa com és la teva respiració, sense forçar-la. Observa com entra l'aire quan inspires i com és quan expires. Observa com l'aire que inspires és més fred i l'aire que expires és més calent. Ves fent unes quantes vegades. I ara, cada cop que expires, sent com el teu cos es va afluixant. Expira i deixa que els peus pesin al terra. Ben deixats anar. Amb la pròxima expiració, deixa que s'afluixin les cames, els genolls, les cuixes. Segueix pujant fins a la zona de la pelvis i afluixa bé. Afluixa els òrgans interns i tota la pelvis. Puja pel ventre, afluixa lumbars, afluixa tots els òrgans interns de la panxa, de l'abdomen i deixa que tota l'esquena reposi al terra. Ben deixada anar. Afluixa els òrgans dels pulmons i el cor i deixa que tot el pectoral i les espatlles s'afluixin també al terra. Relaxa els braços, les mans. Segueix pujant pel coll i relaxa el cap, ben deixat anar. I relaxa també tota la cara, el front, els ulls, les galtes i la llengua. Segueix aquí, mirant de deixar cada vegada els pensaments que, si observes, en vindran, però deixa'ls que passin. Concentra't en la meva veu i amb la teva respiració. El cervell funciona normalment a un ritme ràpid i de poca intensitat. És el ritme beta. Al tancar els ulls i concentrar-te en tu mateix, aquest ritme s'amplia, es desaccelera i és aleshores quan poden aparèixer les ones alfa, pròpies de la relaxació i la meditació. Quan el ritme alfa apareix, s'incrementa la imaginació, la memòria i la facultat d'aprendre.
Amb els ulls tancats, imagina't que fas una mirada cap al teu interior. Normalment els ulls miren a fora. Ara, mira dintre teu. Concentra't a fer aquest exercici d'introspecció. Ves-ho fent. Mirar endintre afavoreix la sensació d'una profunda calma. Predisposa a l'autoconeixement. Segueix fent aquesta mirada endins. I ara, imagina't un estany d'aigua molt clara i sense vent. Res no es belluga. És una aigua que reflexa un cel ben blau i està totalment encalmada. Imagina't que la teva ment ara és com l'aigua d'aquest estany. Està quieta, en calma, en pau. Ara em quedaré en silenci. Deixa que la teva ment també es quedi en silenci fins que sentis la senyal del gong.
Posa't les mans al cor i ara aquesta pau i aquesta calma que sents, envia-la a tot el món. I ara frega't una mica les mans, frega't les mans, frega't també una mica la cara per anar-te despertant. Pots estirar braços, badallar i vas sortint d'aquesta relaxació. Gràcies.